Els ninos de la falla cobren vida per presentar a Amparo Petri com a fallera major de Porrotes. Amparo Petri Fernández ha estat proclamada i exaltada com a fallera major de Porrotes, una presentació conduïda per la seva germana Carla i en la que els ninos de la falla, situats dins d'un magatzem, han cobrat vida. Pau, el vuelo del cavall és Josep i m'han contat que va ser un famós vaquer en els seus dies de joventut. Sempre demanaven el seu cos per adornar les falles de més sorera d'aquesta ciutat. Fins que va passar a l'oblit com tots nosaltres. I el que està en ell és un nen que va adoptar l'any famós de les pluges que van arrasar amb totes les falles de la geografia valenciana. El van trobar tot banyat i soletes, resguardat baix la peça central de la falla. El vaig veure com s'amagava. Els seus pares van ser ferits quan va caure l'elefant que coronava la falla. El cridem Boro. Ara ja ens coneixes a tots. Parlaré en qui haja de ser, per a que vol donen una casa definitiva, un lloc on pugueu lluir-se en l'esplendor que es mereixeu, com per exemple un gran museu faller. Faré que els vostres cossos desgastats per la deixadesa tornen a ser colorits, i més ara que podem demanar subvencions, ja que som falles patrimoni immaterial de la humanitat. Després, la figura del president, que estarà al capdavant de la falla. Però en tota falla falta una cosa molt important i primordial. És la persona que ha posat tot el seu empeny i totes les seues ganes en dur la falla endavant, contra vent i marea. Assumís el seu mandat amb molta responsabilitat, il·lusió i entusiasme. Rebem en un fort aplaudiment a Manolo Márquez Pedro, president d'esta gran comissió. I donant-li colorit al magatzem faller, la figura de la dona valenciana, la cor d'honor de la fallera major. Els ninots formen part del monument i la flama de la falla es converteix en el tot de Porrotes amb la seva fallera major. En el que la flama fallera el devorarà, no per a concloure un cicle, sinó per a donar pas a un nou any d'il·lusions. Ja s'acosta el moment esperat des de la més terna infància. Eixir per este corredor i caminar-lo fins al seu final, sabedora de a quin lloc el portarà. Cap alt, mirada ferma, pit cap a fora i somriu. Regala-mos ixe somriure, embelece-mos i cautiva-mos amb la teua presència. Enamora-mos amb el teu caminar, amb la teua simpatia i dolça gràcia fallera. I deixa que somiem amb tu, nits de glòria com la d'avui. El moment és ara, no et detingues, filla. Camina i fes realitat el que més has desitjat. Esta nit, la nostra comissió s'ha engaranat i s'ha posat les millors gales per a rebre't com tu et mereixes. Amparo Petri Fernández, nostra fallera major, acompanyada per son pare, president de Porrotes, en exercici 84, 85, 89, 90. Thank you.
Marta, fallera major del passat exercici, va fer l'imposició de la banda. Paraula per al president. Regidor de festes, fallera major de Dénia, president de la Junta Local Fallera, presidents i falleres majors de les distintes comissions, fallers, falleres, molt bona nit. Tinc sort, molta sort. En aquestes paraules, fa uns anys, en este mateix escenari, la meva filla va començar el seu discurs com a fallera major. En aquest moment va ser el moment en què més ens van involucrar en aquesta comissió. I tenia molta raó perquè tenim molta sort de tenir una comissió com la que tenim, amb gent que contínuament t'ajuda. Molta sort de tindre uns xiquets com els que tenim enguany, que tant ells com la seva família són un apoyo incondicional. Molta sort de que Amparo i Petri volguessin compartir a la seva filla portar este viatge amb mi un any. Molta sort també de tindre una família com la que tinc, en un apoyo total. Dins d'aquesta família incluïs amics, amics que sou una gran família. I estareu amb mi, que tinc moltíssima sort de compartir aquest any amb tu, Amparo. Tinc la santíssima sort de que ja no eres la meva fallera, eres la meva fallera major. Moltes gràcies i molt bona nit. Moment de les pleitesies. Els xiquets de la falla. I com és habitual en Porrotes, les comissions falleres de Dénia. L'acord d'honor infantil de València 2005, de la que Amparo va formar part. Moment d'estima cap a la fallera major per part del seu amic i estilista, Carles Ruiz. Amparo, reina i fallera major, ni els teus pares ni jo dubtàrem en qui seria la veu que una vegada imposada la banda junt al teu cor te parlara i te proclamarà el que ja eres i vens a ser, fallera major de la falla Porrotes 2018 de Dénia, i a més allà, l'ama dels nostres cors. Encara que avui el món s'acabara, que no va ser així, no podia faltar a la teva exaltació, no podia deixar d'estar al teu costat, i encara que a 15 dies de la meva boda i siguem avui les festes del meu estimat poble de Massamagrell, així estic per a intentar fer-te la dona més feliç del món, per abraçar-te, per pentinar el teu cabell, donant forma al pentinar de valenciana, i perquè Amparo, la meva xiqueta, sense dubte, t'estime moltíssim. Ser mantenidor d'una fallera major no és gens fàcil, i encara que són molts anys els que te conec i moltes les anècdotes que hem vivit i compartit, tinc que confessar-te que estar avui en aquest escenari per a mi és molt difícil. Nervis, il·lusió, carinyo i un sinfín de sentiments fan que la responsabilitat siga molt més gran. I saps per què? Perquè t'ho mereixes. I perquè després d'uns quants anys, aquella xiqueta, per a mi, la primera que pentinaria com a cor d'honor de la fallera major infantil de València 2005, en este 22 de setembre del 2017, la proclamaria amb tots els honors com la reina d'unes falles, les del 2018, que a punt estan de vindre per a gaudir-les. Sí, Amparo, com a persona i amic, faller i valencià, i com el teu mantenidor, em sent l'home més feliç del món. Per tal motiu,
demane el teu permís per a que el meu cor expresse tot allò que sent per tu, que parle de la teva persona i que cante sols per a tu la cançó més fermosa de l'univers, ja que vés junt amb nosaltres per a ser el nostre mirall, vens a ser el nostre somriure, vens a ser el sospir de tot aquell que t'estima i, com no, vens a ser la reina d'eixa gent que viu i treballa per a fer falla. I avui, Amparo, voltada per la teua cor d'honor, per la teua família i amics, per el teu germà Pablo i la teua neboda mare, i com no, per la teua falla, per la teua fallera major infantil Marina, president infantil Sergi, president Manolo, per totes i cada una de les falleres majors que componen les falles de la ciutat de Dénia, ja per sempre companyes i amigues. Tots junts portem la mirada al cel i així sentirem la felicitat que senten els teus abuelos, Pedro i Fina, que com a estrella al firmament es sentiran molt feliços de veure la seva neta Amparo com a fallera major de la falla Porrotes. Amparo, reina i fallera major, que el fum de les traques perfume la teua elegància, que el so de la música fallera acarone ta persona, que la llum del castell de Dénia siga com el mant de la nostra mare des desamparats i que el mirall del faller siga el faro que il·lumina el teu caminar. Avui, Dénia s'ha vestit de gala per ofrenar-te un amor incondicional, per a rendir-te honor i pleitesia, i al fi del carrer Marquès de Campos, on es planta la teua volguda falla, siga un camí de roses digne per a tu majestat. Amparo, regálame tu risa, enséñame a soñar, con solo una mirada me pierdo en este mar. Regálame tu estrella, la que ilumina esta noche, llena de paz y armonía, y te entregaré mi vida. Tú, y solamente tú, haces que mi alma se despierte con tu luz. Señores y señores, Amparo, Petri y Fernández, per sempre y fin sempre, guapa, guapa fallera major. Continuant la presentació, més pleitesies per part de la Mare de Déu des de Desemparats, de l'Ajuntament de Dénia en la Regidoria de Festes, i la fallera major de Dénia, Melanie Ibarz. Amparo va dirigir unes paraules al públic assistent. Any rere any, aquest escenari ha sigut part de la meva història com a fallera. Uns anys presentant, uns altres plenpetistia, i molts anys engalonant, com avui engalonen aquest escenari la nostra benvolguda comissió. Encara no havia nascut i ja formava part del bot i la rialla. L'olor de la pólvora es va convertir en un dels meus vicis i l'ambient faller es va convertir com la devoció a la nostra Mare de Déu. Avui, aquest escenari i tots vostès sou còmplices del gran pas en la meva vida, coronant-me com a fallera major de la meva benvolguda falla Porrotes. I això no haguera sigut possible sense tu, Manolo, el meu president, el meu company d'interminables balls, el que sempre em pregunta com de guapa vaig a vestir-me per a ell estar acorde, el que té la broma perfecta per al moment perfecte. Gràcies a tu per confiar en mi per a formar part del que també és el teu any. I gràcies a la teua família, mi Magdi i Malena, perquè elles amb mi no perden detall. Vos estime moltíssim a tots. En el 2004 vaig representar a la nostra comissió infantil, junta Dani, Mar i Bani, el qual tinc l'honor de compartir de nou el gran somni, ja que la seva xiqueta és la meva Marina. Sergi i Marina, sou la meva alegria, sobretot en aquest instant, abans de pujar a l'escenari quan comenceu, però Amparo, què tenim que fer? N'hi ha que dar dos besitos i a un costat o a l'altre. Menuts, no canvieu mai, perquè junt a vosaltres feu que aquest any sigui encara més especial. Juan i Marta, sense dubte, haveu deixat el llistó molt alt i esperem poder estar a l'altura. Però amb el teu permís, Juan, vull dirigir-me a la meva Martí. Ha sigut el meu punt de vista durant molts anys. La teua elegància, la teua simpatia, la teua bondat i la teua forma de fer gran la falla ha fet que sigues la fallera major dels meus ulls.
I que, per a mi, que tu sigues la que em fique la banda, em plena més d'orgullós. Gràcies i te quiero. Què puc dir de la meva comissió? Sense vosaltres, aquest somni no s'haguera fet realitat. Vosaltres feu que aquesta falla siga present, però amb el vostre permís vull dirigir-me a aquest motor fonamental de la meva vida, les meues amigues, les que mai perden detall. Elles són amor, confiança, generositat, humor, alegria, tradició i il·lusió. Gràcies, amigues, per formar part de la meva vida. Pensàveu que m'oblidava de vosaltres, les meues cosines, les meues germanes, les meues amigues i en ocasions les meues mares. Anna, Reyes, Marta. Des que vam néixer, heu estat al meu costat. Mai deixant-me a soles. Quan vaig ser fallera major infantil, així estàveu davant de tota la rialla. I tu, Marta, representant la nostra falla en la Junta Local. 14 anys després, vos torna a sentir prop de mi. I per a mi és un orgull tindre amigues com vosaltres. Os quiero mucho. No és fàcil resumir en poques línies paraules per als que tots esteu aquí presents, i menys encara quan la festa viu amb tu tants anys com portes en la vida. Mirant per butaca, aneu dibuixant en mi aquesta sonrisa més gran si es cap. Gràcies, amics, per formar part d'aquesta nit. Bona nit, visca Dénia, visca les falles i visca la falla Porrotes! Quan pareixia que tot finalitzava, el ninot Centurió va tindre l'última paraula. Som ninots, l'ànima de la falla, els protagonistes de la festa. Ja sabeu el que hi ha de fer. Moltes gràcies i visquen els ninots.